Els trabucaires d'en Pelot Roca Guinarda el que fa és una despertada, és allò, iniciar la festa. Aquí és on hi fiquem el pistó, vale? Prèviament haurem carregat la pólvora per aquí, vale? I ara ja estaria a punt per disparar. Ho fan des de l'any 91, quan uns quants integrants dels Diables del Carmel van fundar aquesta entitat amb seu al Guinardó i que de fet es va inspirar en un dels símbols del barri per diferenciar-se de la resta de colles de trabucaires. Buscant llibres, allò, vam trobar en Pelot Roca Guinarda, bandoler del segle XVII, vam dir, per què no? Porten armilla de pana, sabata de cuiro, amb vetes, mitja blanca, calçons, un mocador, que ens, aviam, sempre, cadascú porta el seu tipus de mocador, un barret amb plomes. No sé. Vam buscar la roba, allò, com anava més o menys vestida la gent d'aquella època, els bandolers. Els trabucaires del Perot demanen als seus integrants que tinguin permís d'armes. Estan disposats a desenfundar els trabucs i disparar en festes tradicionals i populars d'allà on sigui. Tenim sortides dintre de Barcelona. Sí que hem fet alguna sortida a fora. De les més importants ha sigut a Caudete i el 2010 a Monforte del Cid. Com més sortides puguem fer, millor.